aquestes retallades o aquestes polítiques afecten directament al nostre col·lectiu. Com us he comentat, en els darrers mesos hem viscut des de la pujada de l'IVA, l'increment de l'IRPF, que és un atac a la línia de flotació de molts i molts autònoms a dia d'avui. I, per tant, nosaltres des de la Confederació no només no sumem a la vaga general, sinó que a més hem traslladat a les diferents organitzacions sindicals les nostres reivindicacions, que per primera vegada més han sigut refrendades i incorporades com a propostes pròpies de les mateixes centrals sindicals. I, per tant, jo crec que iniciem un camí de lluita conjunta entre el nostre col·lectiu i el col·lectiu d'assalariats, igual que a dia d'avui ho estan fent a Catalunya altres entitats. Pues bueno, también tenemos el tema del Estatuto de los Autónomos, que desgraciadamente lo poquito que tenemos como leyes que nos pueda beneficiar y arropar nuestro trabajo, nuestras garantías, pues no se está cumpliendo. Los grandes empresas comercializadoras que hay en general, pues indudablemente están haciendo que esto no funcione. La ley TRADE no funciona, no se ha constituido el Consejo de Autónomos a Cataluña y por lo tanto no tenemos ninguna representación institucional, como digo, para defender también nuestros derechos. El sector agrari, vull dir, s'ha pujat molt tot el que qüestió IVAs, d'això, la renta agrària ha caigut bastant i en canvi els costos, vull dir, estan pels núvols. La política de recortes que hacen que el consumo disminuya y con ello el volumen de nuestros clientes. Desde 2008, en el sector del taxi y en muchos otros sectores también, pero en el nuestro en concreto, nuestros ingresos brutos han bajado un 40%. I donem un pas endavant en què, com s'ha dit per primera vegada, els dos sindicats majoritaris de Catalunya assumeixen per escrit les reivindicacions del col·lectiu d'autònoms com a pròpies. Tampoc hi ha cap precedent al rest de l'Estat. Per tant, estem treballant, estem avançant un nou escenari del món del treball, del món assalariat i del món autònom, que tant de bo a la resta de l'Estat algú prengués nota i també es pogués avançar en aquest sentit.